Com faig una classe després d'haver creat una videoconferència en el calendari? Ja la tinc programada, avui és dia 28 i a les 10:45 comença la classe, doncs una miqueta abans, accedisc i m'unisc al Hangout. Comprove que tinc el micro activat o desactivat, segons vulgui. En el meu cas soc el professor, l'he de tindre activat. La càmera, si tinc webcam i vull aparèixer o si faré una presentació de diapositives o alguna projecció semblant, doncs no cal que tinga la càmera. I m'unisc. Perquè els alumnes que tenen incidències tècniques no tinguin problemes per accedir a esta gravació, a esta classe en directe que fem, recomanem que es grave. Per a gravar-la és important que en el moment que iniciem la gravació informem els alumnes de 3 punts. Queda prohibida la gravació d'esta sessió per una persona que no siga el professor. Si algun assistent, algun alumne no vol aparèixer en la gravació, el que ha de fer és desactivar la càmera. I en tercer punt, la gravació quan es posa a disposició dels alumnes no es podrà descarregar, només es podrà visualitzar. De totes maneres, teniu al peu del vídeo l'enllaç a les instruccions de la Delegació de Protecció de Dades de la Universitat d'Alacant. Per tant, una volta ja hem accedit a la reunió, el que faríem és vindre ací, si tenim interès de gravar, començar a gravar la reunió. I quan arranque la gravació, que tarda un poquet a arrencar, ja podrem informar els alumnes de este material només estarà disponible per a consulta, no per a descàrrega, ningú pot gravar el material que no siga el professor i si algú no vol aparèixer en la gravació, que desconnecte la càmera. A continuació d'això, ja podríem anar a la presentació. Recordeu que en tot cas, si tinguérem la webcam ací, apareixeria la webcam. I faríem la presentació. Per a fer la presentació, fem clic ací i podríem presentar o bé una finestra del nostre navegador, per exemple, del nostre Windows, o la pantalla completa, amb la qual cosa, si jo fer això, seleccionaria la pantalla. En aquest cas jo tinc 2 pantalles, m'apareix per a seleccionar. Si només en teniu una, aniria a una pantalla únicament i estaria compartint, ja m'avisa, i jo podria fer una presentació, per exemple, vindria ací i esta presentació la llançaria als meus alumnes en el format d'iniciar la presentació. Faria la classe amb normalitat, tornaria a la meva pestanya de Google Meet quan hagi acabat i pararia la presentació. Una volta parada la presentació, puc parlar amb els alumnes, puc donar-los el torn d'intervenció a cadascú, poden sol·licitar la intervenció a través del xat, per exemple, així tenim un xat, i cadascú pot intervindre si m'interessa que intervinguen al final de la gravació. Una volta acabe la sessió, vinc ací, pare la gravació, la pare, i en el meu Google Drive tindré una carpeta que es diu Meet Recordings i ací dins aniran guardant-se les meues videoconferències de classe. Si vull compartir amb els alumnes aquestes gravacions, podré descarregar-me esta gravació al meu disc dur i des d'ací pujar-la a Vértice, per exemple, en UACloud i restringir-la ja a qui considere. Només als alumnes, només a un grup, a 2 grups, etc.